federació molt contents de poder, la proposta de descentralitzar aquests actes grossos de la Federació Catalana, portar-los a comarques que és on en moltes d'elles tenen molt moviment motociclista i ha sigut una sort trobar la col·laboració del president de Lleida, de la territorial de Lleida, el Manel Cirera, i la implicació de Balaguer, que estem encantadíssims i en un lloc fantàstic, el Teatre de Balaguer, molt bé, per nosaltres és una gran fita. Els Legends s'ho tenen guanyat, són Legends, no? Vas valorant una mica gent que ha aportat, a més, coses al motociclisme, no només com a pilot, perquè tots han aportat fins i tot a nivell industrial, i el Ton Marcinyac s'ho mereix tot, encara està actiu a nivell organitzatiu, el Toni Elias va ser el gran pioner amb el motocross a nivell internacional espanyol, el Bordoi és una d'aquelles persones que ho ha fet tot, des del trial, el motocross i la part industrial, i el Javier Gil, que ha sigut una mica sorpresa, però és que és un ànima de la velocitat i de la resistència a Catalunya, li teníem que fer. Per Balaguer és molt important que hagueu decidit aquesta descentralització dels premis d'aquesta gala i, evidentment, que hagi sigut per Balaguer. Per Balaguer és importantíssim acollir aquests tipus de gales a terreny, diguéssim, nacional, i creiem que és molt encertat i agrair que ho continueu fent perquè el territori també es mereix aquestes oportunitats. Bé, ha sigut el primer cop que he pogut assistir i bé, m'ha semblat molt bé, molt xulo. A més, jo soc d'aquí Lleida i m'ha caigut a prop i mira, millor. M'ha agradat l'organització molt bé i tot, com sempre, i anar el pròxim any la R3 i a veure com anem. Gràcies. La gala ha estat molt bé, m'ha sorprès, tants de premis i tanta gent, i clar, coneixes més l'àmbit en el que ens estem movent nosaltres, que és mototurisme, que tots els events aquests de fer quilometrades en un dia, i ara veus que també la moto té altres, ho veus més clar, que la moto té altres passions i altres disciplines molt engrescadores també. Però volia afegir que agraeixo molt a la federació que hagi pensat en aquesta nova competició per la gent més granada com nosaltres, que ens hem pogut tornar a viure l'esperit de competir passats molts als 50 anys, altres de 40, però molts de 50 anys, com és el meu cas, doncs aleshores tornar a competir i aquesta il·lusió de tornar una mica a ser jove, no? M'ha agradat molt i m'ho he passat molt bé. Bé, al principi una mica nerviós, però al final s'ha anat passant i m'ha agradat.